There's a man going round taking names, and he decides who to free and who to blame. En aquesta obra la regidoria és important precisament pel fet de que un cop comença l'espectacle els actors ja no poden sortir. O sigui, ha d'estar tot preparat ja des d'un bon començament. La cuina funciona de veritat, és a dir, tots els fungibles han d'estar preparats, es bulleixen ous, es prepara menjar. I en un moment determinat, com el títol de la mateixa obra diu, la partida, es juguen diverses partides de pòquer. Cada jugada ja està marcada per l'autor. Per tant, és important que les cartes estiguin preparades de tal manera que a l'hora de repartir cada jugador rebi les cartes que ha de tenir, que sobre la taula el flop, que és l'inici de jugada, sigui la carta corresponent que marca l'autor. O sigui que és una feina coreogràfica, coses que han d'estar molt mecanitzades perquè el desenvolupament de totes les partides, perquè són totes les partides diferents, sigui el que ha de ser, i això és difícil.